Els equips de bàsquet que tenen pressupostos ajustats no poden accedir a les joves promeses que acostumen a quedar-se als grans clubs. Una alternativa és anar a buscar adolescents al seu país d'origen i fer-los la formació a Catalunya. És així com en els últims mesos han arribat dos nois africans al Rico Manresa. Acaben d'arribar de l'Àfrica, tenen només 15 anys, però ja es pengen de la cistella. Són dues de les apostes de futur del Rico Manresa. Joan Codi fa 2 metres i 3 centímetres, juga a bàsquet fa només un any i mig i ve del Camerún. Igor Ibaka fa 2 metres i 2 centímetres i prové d'una família de jugadors de bàsquet del Congo. Yo soy venu ici a Manresa por m'améliorer en bàsquet y por estudiar. Y avoir un avenir plutôt bon. C'est mon rêve, je voulais ici jouer en Europe pour atteindre un niveau au sommet. Ici, je vis très bien par rapport en Afrique. Je mange bien, je dors bien, tout se passe bien ici. El Rico es va descobrir en uns campus que va organitzar als seus països entre una quarantena de joves. A Catalunya, el Manresa ho té molt difícil per trobar jugadors alts d'aquesta edat, per la competència dels grans clubs. La temporada vinent jugaran en els equips de formació. Ara han començat un pla d'entrenaments especial. Són dos diamants que s'han de polir molt. Tenen gran capacitat d'adaptació. Pots veure el seu avanç, la seva evolució, en qüestió de, no de setmanes, sinó de dia a dia. Evidentment que els oferim un lloc per jugar bàsquet, per créixer com a jugadors, per explotar tot el talent que porten a dintre, però a més els oferim educació, els oferim un entorn familiar, els oferim un nou món i també una nova oportunitat. Educació i integració. Codi i Ibaka ja han començat les classes de català, que segueixen a diari abans de començar la tanda d'entrenaments. D'on vens? Vinc de Congo. I tu? Vinc de Camerún. Tots dos viuen acollits en domicilis de socis i directius del club. El Manresa els paga l'estada i els estudis per garantir-los una formació si no es confirmen com estrelles del bàsquet. I tu?